Llavors entre jo vaig proposar al Consell Rector que podríem fer alguna cosa per festa major i la meva proposta va ser de fer un sopar, popular. Mira, doncs fer una mica de celebració. Recordo que el preu del tiquet aleshores va ser de 250 pessetes, que l'únic que hi havia era el pollastre a l'ast amb patates i gelat. Els primers sopars, si no m'equivoco, el meló per mil no es va fer. Era només el pollastre a l'ast. Un quarto de pollastre amb patates i el gelat que anàvem a Cal Parellada, a la geladeria Buscal. Això va ser com va néixer el sopar de la ràdio. No, sí, el sopar de la ràdio va ser el primer sopar popular que es va muntar en aquest poble, per ràdio Gelida, i que des de llavors s'ha vingut fent ininterrompudament. Això també té el seu mèrit, perquè quan va arribar el desaniversari, doncs recordo que vaig plantejar als col·laboradors i col·laboradores, dic, escolta, això ara està en el seu moment cimera, i potser les coses val més tallar-les quan estan funcionant a tope i no pas doncs, esperar que comenci a decaure, i arribarà un dia que començarà a decaure, perquè hi ha hagut sopars que s'han deixat de fer, el de la Barceloneta, el de la Doctor Galès, i per tant, era previsible que el sopar de la ràdio també un dia o altre decaigués. Dic, escolta, abans que decaigui, val més que el deixem de fer que la gent ho recordi com un gran sopar. I es van enfadar molt, em van dir, no, això no pot ser, s'ha de continuar fent, i crec que el Jordi Sayol va agafar, però va ser abans del desaniversari, el Jordi Sayol va agafar el relleu. El sopar de la ràdio jo vaig començar a fer-ho doncs a partir del desaniversari, que el Miquel m'ho va dir, el Miquel Carrillo, m'ha dit, Jordi, jo vull deixar de fer el sopar de la ràdio, i dic, ostres, el sopar de la ràdio no es té per què deixar fer, jo crec que és una cosa que típica que s'està fent i funciona, la gent ve al sopar de la ràdio ja com a norma, crec que es té que continuar fent. I el Miquel em diu, doncs, a partir d'ara ho portes tu. I quan em va dir això, dic, ostres, tu no foties, vull dir, clar, és un respecte important de portar un sopar de la ràdio, evidentment, jo sol no vull portar-ho, perquè és molta feina i, a més, una cosa molta responsabilitat, no? I va sortir en Francesc Voltà, que també ho recordaré sempre, que Francesc Voltà és, ell i jo som els que vam tirar un més endavant i encara s'està fent i tot, vull dir, i va anar bé, no ens podem queixar. Després va haver-hi l'època del Gil, que també va entrar fent el sopar de la ràdio, però clar, la part important de l'impàs del Miquel va ser Francesc Voltà i jo. I me'n recordo, encara ho fèiem, el que és el funi, el baixador del funi, doncs, i els plats allà al terra i la gent tirant els pernils així, vull dir, a fer-ho al carrer. Després vam començar a fer-ho a la sala d'espectacles, però al principi era allà, vull dir, i el tall de pernil, i dos talls de meló, molt simple, i després ja va començar a sofisticar-se, a fer coses més elaborades, no?, per dir una cosa. Llavors, en el desaniversari, que va ser quan vam agafar el relleu, que va ser el primer any que vam fer-ho amb el Soler, me'n recordé sempre que el primer any el Soler ens va dir, quan el vam anar a veure, érem nens, no?, érem nens que li vam anar a dir que volíem un sopar per 400 persones, i el Soler no li va fer una cosa, però quasi, no?, i ens va dir que sí, que molt, que sí, que ens ho faríem encantat de la vida, però que havíem de pagar tot el sopar per avançat. El segon any ens va permetre que li paguéssim a Montaló i el mateix dia, i a partir del tercer any ja deia, no, ja passareu per casa a pagar-ho, no? Vull dir, una mica el relleu, no?, que s'ha anat agafant. El sopar a la ràdio és la ràdio en si. És el dia que et trobes tots els col·laboradors, tota la gent de la ràdio, perquè no es tracta de gent que fa ràdio, perquè el sopar de la ràdio és gent que fa ràdio, que està a la ràdio, més uns col·laboradors que aquell any o aquell dia venen a ajudar. No sé si encara continua així, vull dir, que hi ha gent que no té res a veure amb la ràdio, però venen aquell dia a ajudar perquè se senten doncs, com si fessin ràdio, no sé, vull dir... A part de ser el principi de la festa major, era com una reunió com familiar, no?, de tota la gent que escoltava la ràdio, no? Llavors, clar, també tenies, ja no estaves venent uns tiquets a 1.000 pessetes, sinó estaves venent uns tiquets d'un mínim sopar. També és veritat que és un sopar que te'l serveixen, que també és molt diferent, clar, i necessitem moltíssima gent, no? Jo penso que és la culminació de tota la temporada, de tot l'any, les ganes que té la gent de fer-nos veure, perquè la ràdio no deixa de ser un mitjà que el qual el més important és la veu, no hi ha imatge, però és una forma de deixar-te veure, de que fins i tot molta gent et deia, ah, tu ets aquell que fas el programa el dissabte al matí, que et recordava la veu, i de, no sé, penso que era com la culminació de tota la feina que feies durant l'any, la manera de transmetre aquella il·lusió era el dia del sopar, el sopar de la ràdio. Canvis no en veus gaires, el que veus és que sents com una satisfacció, no? A veure, que és una cosa que realment que no mora, sinó que cada cop va més, no? Cada cop hi ha més gent i veus que realment els relleus es van fer molt, es van fer en el seu moment, s'han tornat a fer i s'han tornat a fer,
però que es fan molt, molt ben fets, no? Que dius, bueno, és que ja no em toca a mi, no? Sortir a sopar, a servir el sopar, ja tens un relleu de darrere. Ara, que no et vols desenganxar del tot per una nostàlgia, per un... perquè també és una manera de trobar-te gent que t'has trobat sempre, no sé, però es veu molt bé i amb molta alegria, clar. Jo sempre dic que és el que és una frase que ens hem fet nosaltres molt nostra, no? La ràdio, allò d'obrim i alimentem la festa major. Malgrat la festa major no comenci fins al dissabte amb el pregó, i sigui l'oficialitat de la festa major que s'inicia amb el pregó, penso que des de fa 25 anys o 24 anys que la festa major ja s'inicia amb el sopar de la ràdio. És el primer acte, és un dels més importants, és un dels actes que més inaglutines. El pitjor potser va ser un any que no teníem clar, és a dir, a les 9 del vespre encara no sabíem si sopàvem a fora o sopàvem a dintre, a les 9 del vespre. Què es va fer? Vam dir, doncs farem taula fora. Perquè un pagès ens va dir que no patíssim, que si els núvols venien per allà no passaven al riu i no plouria. I nosaltres vam dir, doncs parem taula fora. Vam parar a taula fora, vam poder sopar, però el cafè el vam tenir que anar a fer dins. Aquell any es va sopar, em sembla, en mitja hora vam tenir el sopar llest. Però va ser el pitjor de tot. Els últims anys ha canviat bastant l'organització del sopar. Abans es començava a muntar el passeig Rossell i Massana el mateix dia divendres a ben d'hora de matí. Tots havíem de córrer per tenir tota la decoració preparada, les taules preparades, i realment patíem fins a l'últim moment el muntatge del sopar. Actualment, i afortunadament, tenim molts col·laboradors que des del dijous al vespre ens ajuden a muntar el carrer, per la qual cosa el divendres és un dia molt més desofegat i molt més tranquil, en el sentit. O sigui, no, realment el muntatge del sopar no és a les 9 o a les 8 sinó, o del matí, sinó que comença avui en dia més d'hora, no? Del sopar també m'agradaria destacar el fet d'aglutinador que té de cara a la gent a l'hora de presentar el sopar, que és importantíssim, però la il·lusió que li posen els col·laboradors quan es comença a fer el sopar, els dies abans, el timing que hi ha, perquè anaven fent els sopars, un consell rector amb l'altre, ja sabia més o menys com funcionava, però no és una cosa fàcil, no és una cosa que es munti en una setmana ni en tres reunions, és un procés de trucar molta gent, que hi ha molts proveïdors, de muntar un equip de gent que cadascú fa la seva feina, i això és el que m'agradaria destacar i la voluntat que li posa la gent, i a l'inici del sopar. Jo crec que l'inici del sopar pel col·laborador ja és quan es queda a les 9 o les 10 del matí fent l'esmorzar de les persones que d'alguna manera són el nucli del sopar, que porten el pes del sopar, que els primers són el Consell Rector, i després doncs una mica aquells satèl·lits que s'envolten del Consell Rector, els seus amics, la gent que d'alguna manera ho viu d'una forma més especial i d'alguna manera té disponibilitat per participar-hi. Això també és un fet molt important, no? La il·lusió que ja se li posa i la trobada, el punt de trobada del matí quan es fa l'esmorzar i ja es continua doncs muntant al carrer, posant les banderetes, els llums, muntant les taules, el dinar, perquè ja en parlem amb el dinar, i d'alguna manera ja es crea un grup, ja es crea una il·lusió de cara a la culminació de tota aquesta feina, de totes les setmanes que es porta per muntar el sopar en el propi sopar dit, no? Jo sempre he pensat en els sopars, costa tantes hores muntar-lo, tantes hores, des del dijous al vespre fins pràcticament les 7 de la tarda, les 8 de la tarda del divendres, i penseu quantes hores dura muntat al carrer. Màxim 5. Són les hores que estem servint, la gent balla i desmuntem. I només pensar que fem tot això per amor a l'arte i perquè ens agrada i per tan poca estona és molt de lloar, no? Va ser una cosa que també ara no recordo ben bé com va anar, però vam dir, ostres, tu, al ball, quan s'acabava el ball, el sopar de la ràdio, vèiem que faltava alguna cosa, dic, ostres, tu, la gent es queda, doncs, les empalmades aquestes, que es feia al carrer Rossell i Massana, es feia el sopar, i les empalmades es feien el que és la sala d'espectacles. Vam començar amb una calor que feia increïble, però la gent estava allà. I me'n recordo que els primers anys es posava allò fins dalt de... I dic, ostres, tu, se'ns anava de les mans, fins i tot les barres fins dalt funcionaven molt bé. Clar, a més, eren uns ingressos que no hi eren abans. Després, uns ingressos que funcionaven molt bé per la ràdio, perquè són uns diners que ajuden molt per fer qualsevol cosa, no? I mira, es van ampliant, vam estar dos o tres anys fent-ho a la sala d'espectacles, fins que vam veure dir que, ostres, tu, se'ns està fent petit això. A més,
no es pot fer a la sala d'espectacles durant tota la nit, perquè hi ha uns veïns al costat, jo recordo que van començar a queixar-se, encara que sigui festa major, i vam decidir de fer-ho cap a Montcau. I penso que allò de les festes de la ràdio han agafat una força a la comarca i fora de la comarca brutal. Vull dir, és com una garantia d'èxit, no? No cal tampoc fer excessiva publicitat, ni cal fer excessives falques, ni passar-les per altres emissores, simplement que corri la veu, que digui Ràdio Gelida tal dia fa una festa i ja tens l'èxit garantitzat. Cada any es busca un lema de l'estiu i cada any es busca fer una samarreta de l'estiu perquè tots els col·laboradors la portin el dia del sopar, perquè tothom pugui anar igual, perquè tothom ens identifiqui a tots com a ràdio.